Població i moviments migratoris. Tercera part. Si a la primera part vam parlar de com estava el món i com estava Europa, a la segona part hem parlat d'Espanya i de Catalunya, doncs com no, aquesta última part havíem de parlar de migracions, perquè les migracions són un gran factor demogràfic al món, i més en zones on tenim claríssimament zones totalment envellides, totalment despoblades. Anem per la primera part de les migracions, definició, causes i tipus. Bàsicament, faré una definició i després anirem a parlar de dades. Què és una migració? És el desplaçament de la població que comporta un canvi de residència del lloc on viu. I tenim de dos tipus. Emigració, emigrant, el que marxa, immigració, la persona que ens arriba. A més, tenim tres grans causes: econòmiques, polítiques i naturals. De les econòmiques, diem que han estat sempre les més importants, tot i que les naturals i les polítiques són importants. Per exemple, aquí tenim unes imatges, podem entendre que això és un tipus de política, unes verges, unes zones on hem de marxar, però també tenim algunes que són naturals, ja veieu aquí una sequera, o unes altres que són econòmiques, perquè hi ha regions del món on viuen molt malament i, evidentment, tu si vius una zona molt malament, marxes. Tipus de migracions. Segons el caràcter són o forçades o voluntàries. Per exemple, una forçada seria aquesta gent que l'estan expulsant. Voluntàries quan jo me'n vaig per millorar. En el temps, temporals o definitives. A vegades marxes uns anys per millorar, per unes condicions polítiques, i te'n tornes o te quedes ja allà. I després, en funció de l'espai. Interiors són les que es produeixen dins d'una mateixa regió, d'un mateix país. Per exemple, les migracions internes que van tenir a la dècada dels 70 a Espanya, 70, 60, 50, doncs aquests moviments interiors serien internes i externes aquells espanyols que van marxar a treballar a Alemanya o a Bèlgica o fins i tot a Amèrica. Són externes. Actualment, farem servir aquest gràfic d'evolució de migrants internacionals de la ONU, que és un informe que publica cada any i podem veure com estan les migracions durant una evolució del temps molt determinada. No? Doncs mireu, des de l'any 1970 podem comprovar com els moviments migratoris han estat en augment. Fins i tot ara, la dada que tenim aquí, la data que tenim del 2020, doncs en 300 milions de migrants. Les dades del 2020 ens diuen això, que arriben gairebé als 300 milions d'habitants que han migrat. Això suposa que una de cada 30 persones del planeta ha marxat. Per cert, aquestes migracions, aquesta línia de tendència contínua, l'home, l'ésser humà, des que ha estat ésser humà, sempre ha migrat. I si no, mirem al paleolític, totes les espècies homínides van néixer a Àfrica, però s'han repartit per tot el món perquè van migrar. És a dir, sí, nato nosaltres. En dades del 2020, diem que gairebé un 4% de la població ha migrat, que gairebé 90 milions són desplaçats, és a dir, són persones que s'han vist obligades a desplaçar. Quan parlaven abans del tipus de les causes, són forçades, són migrants que han desplaçat, és a dir, no volien marxar per no marxar, i això comporta que del total de migrants que n'hi ha, una tercera part és gent que marxa d'una manera forçada. Pensem, si no, tots els conflictes, totes les guerres que tenim ara envoltant del món. No? Doncs tenim el conflicte d'Ucraïna, tenim el conflicte a l'Orient Mitjà, a la zona de Síria, a la zona d'Israel, o guerres que no ens arriben tant al nostre europocentrisme que tenim, al nostre pensament europeu, però a Àfrica hi ha guerres que són contínues, com per exemple al Sudan o al Congo. On va aquesta gent que migra? Bé, aquí tenim un mapamundi de l'ordre mundial, que publica un material força bo, molt bo, el mapa de la migració. Bàsicament, on va? A Europa, a Àsia i als Estats Units. Dient que Europa i Àsia arriben al 61% del totals de migrants internacionals, si mirem els fluxos es veu clarament, que dins d'aquests països europeus, Alemanya és una gran destinació,
dins d'Amèrica, doncs els Estats Units són un gran receptor de migració, sobretot de migració que demana per l'alta demanda de mà d'obra laboral que tenen els Estats Units, tot i que ara les polítiques dels Estats Units podran aturar aquestes migracions. Ja veurem com s'ho fan, perquè després necessiten aquesta mà d'obra per treballar a les seves fàbriques, als seus carrers. I que aquests fluxos migratoris també els tenim aquí a la zona d'Austràlia, o a la zona de Sud-àfrica, però ja en una menor medida. Efectes de les migracions, els dividim entre els països de sortida i els països d'arribada. Pels països de sortida, beneficis, clar, si el teu país està malament, si no n'hi ha feina, doncs n'hi ha una reducció de la pressió al mercat laboral. Per tant, si marxen els que no tenen feina, doncs n'hi haurà més feina pels que queden. A més, els que marxen, que se'n van a treballar fora, envien calés a casa, per tant, és una entrada de divises, de diners de l'estranger. Problemes? Famílies totalment desestructurades. Moltes vegades se'n va al cap de la família i després s'emportarà la dona, els fills, conforme va podent, se'n va emportar. Això comporta un desequilibri de la població femenina masculina, per norma marxen els homes i es queden les dones, per tant el país queda desequilibrat, la piràmide queda totalment alterada, n'hi ha una fuga de serveis. Què entenem per fuga de serveis? Doncs que qui marxa primer? Doncs les persones més ben preparades. Tu tens un metge al teu país, ha estat estudiant allà, el país ha estat forçant, ha estat fent uns ingressos en tenir un bon metge, un bon professor, un bon arquitecte, però quan troben un bon informàtic, quan troben una feina fora, marxen. Per tant, aquests serveis que podrien treballar per crear riquesa al teu propi país, marxen. I després tenim aquestes migracions il·legals, que són un problema perquè les controlen les màfies i molta gent marxa de manera il·legal, màfies enganyades, i ja sabeu què passa amb aquesta gent, no? Doncs que molts moren al Mediterrani. Tenim un gravíssim problema amb les pasteres, aquestes llanxes carregades amb 80 persones que després els abandonen en plena mar i els pobres acaben ofegats. Pels països d'arribada, beneficis, augment de població jove. Mirem la nostra població. No tenim població jove, ens falta mà d'obra. Doncs aquí a Espanya, a Catalunya, a Europa, doncs aquesta població és la que ens ajuda a que hi hagi gent treballant a la construcció, per exemple. Quan entren al mercat laboral, oferiran un creixement econòmic. A més, tenim mà d'obra barata, perquè aquesta gent que ve aquí no cobra el mateix que nosaltres, o no entren a cobrar, perquè molts podríem dir fins i tot de manera il·legal. Els que estan legal augmenten les cotitzacions, per tant, es poden pagar les jubilacions dels més grans, dels vells, i un benefici de diversitat cultural. Les zones amb més diversitat cultural està demostrat que són zones de pujança sempre, a nivell tecnològic, a nivell social, a nivell artístic. Quins problemes tenim? Doncs tenim molts greus problemes, perquè aquesta gent moltes vegades no la saben integrar o no s'integren bé. Tenim diversos que són autèntics guetos. A França o a Bèlgica tenen un gran problema. A Espanya també tenim problemes de barriades que són guetos d'immigrants. S'aturen serveis perquè arriben tromba i no estem preparats. La integració, que és un gran problema. S'estan generant moviments de racistes i xenofòbia. I, a més, molts d'aquests migrants són il·legals. És un problema realment molt complicat i que no s'arreglarà d'una sola manera. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu.